creo que tenía apnea obstructiva eh, y lo notaba porque no dormía, o sea, no dormía, me dormía por todos los sitios menos en las noches en la cama. Dormía en todos los sitios, conduciendo, comiendo, hasta comiendo y la verdad es que no dormía. Jo sabia que roncava, que roncava molt perquè viatjant que compartia habitació amb amics, doncs em deien que semblava una serradora. Però ningú mai m'havia dit que, que fes allò de de que t'espantes, no? que fas un gran ronc i tot això, no, que era una serradora, que ru, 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 ru i, i ja està. Jo no me daba cuenta, se daba cuenta a mi una mujer que, que dorme conmigo y me, daba, me despertaba cada dos por tres que decía que no respiraba. El problema era que jo em despertava i, per exemple, dutxar-me i fer-me el llit i havia de seure perquè estava rebentada. I després m'anava adormint pels racons. És dir, que si em posava a llegir el diari, pesava figues llegint el diari. Que agafava un llibre, eh, uh, pesava figues de llegint el llibre, que agafava l'autobús, m'adormia. I, esclar, això tampoc era normal. Entonces me, me, recetaron una, un estudio del sueño y me detectaron más de 400 apnees de más de 10 segundos en una noche, con lo que era ya un estado, digamos, grave. I em van fer la prova, em vaig quedar a dormir i vaig descobrir amb horror que feia, com em sembla que era 53 apnees a l'hora he dir que estava més morta que viva, <laughs> com a tractament, doncs, posar-me el, el CEPAP. És un arnès i porta aquesta cosa que és la que et poses aquí, no la boca, eh? aquest no tapa la, la boca, i llavors per aquí connectes una, una manguera flexible, això es belluga, i la l'altra punta també té moviment. És a dir, que en cap moment tu et sents trebat amb això. és fàcil de, de col·locar i ja està. És a dir, que no et dona absolutament cap mena d'engorro. Pots girar cap a que aquest... jo, ni, ni ho sé que ho porto. Adaptaron una CEPAP, uno se acostumbra muy rápido a dormir con la CEPAP y duermes. O sea, mi mujer me lo decía y es que ahora estás dormido profundamente. Això m'ha canviat la vida a mi, perquè jo ara em desperto i, i jo em desperto feliç i contenta y no estic cansada y i, i faig coses y sobretot no m'adormo. Como recomendación que no solo piense que es totalmente diferente el dormir con respirando bien a dormir teniendo apneas, pero como de la noche al día y nunca mejor dicho.